Tots els alcaldes d'ajuntaments com la mida de Molins de Rei i fins i tot els alcaldes d'ajuntaments molt més grans que Molins de Rei tenen altres responsabilitats en entitats supralocals, que també és una manera de poder afavorir en el teu municipi. S'està licitant una de les majors obres que s'estan fent en aquests moments a Catalunya per part del Departament d'Educació, i a la millor és perquè hi ha gent que té al capdavant de l'Ajuntament de Molins de Rei que té capacitat d'influir, o tenim unes bones inversions, o tenim fins i tot més diners en inversió de la Diputació de Barcelona que fa 4 anys. A mi em sorprèn, per exemple, que hi hagin partits que em critiquin a mi per això aquí, quan els seus alcaldes, fins i tot del poble del costat, tenen encara més responsabilitats que jo i sí que gairebé no es dediquen a l'alcaldia de Molins, bueno, en el cas del seu poble, i jo sí que em dedico el 90% gairebé del meu temps a l'alcaldia de Molins. No, a mi em fa molta gràcia que un mateix partit un dia em diu que no he de cobrar de l'Ajuntament, o que l'alcalde de Molins de Rei cobra molt, i després em diu que sí que he de cobrar de l'alcaldia de Molins de Rei. A mi també m'agradaria que algú s'aclarís, no? No sóc un supercrack, sinó simplement sóc algú que intento treballar bé en equips, intento donar marge a la gent i mentre ho pugui anar fent i ningú em digui que no hi arribo, que és tot el contrari, de moment, doncs ho anirem fent. Tampoc el meu objectiu no és mantenir tots aquests càrrecs, ni molt menys totes aquestes responsabilitats. De moment em demanen que les mantingui, però no és el meu objectiu. És una petició que en el seu moment fa a la regió del PP, jo i el Xavi Paz, que en aquell moment eren els que, bueno, com ara, no? Que els que manem i que prenem totes les decisions en comú, vam analitzar i vam creure que perfectament ho podíem fer. No era necessari que jo anés a l'àrea, com heu dit, estic a molts llocs. És un espai que en el fons funciona com a consell. La part realment de decisió de l'àrea metropolitana i la part important de l'àrea metropolitana la portem directament al govern, no interfent la decisió ni amb la feina que tenim amb l'àrea, i vam creure, tots, tant el Xavi com jo, vam creure que era una petició que perfectament es podia subscriure, i que no generava cap perjudici per Molins de Rei ni pel govern. A mi no m'agraden les majories absolutes, o en tot cas, encara que en tingués, també intentaria treballar com estem treballant ara, perquè cap partit polític, ni cap polític, ni cap persona sempre té la raó. La suma dels esforços, de les ganes i dels coneixements de les dues forces polítiques, la suma, i treballar com he intentat treballar amb un consens, ha fet que prenguem decisions millors i que l'Ajuntament de Molins de Rei estigui més ben gestionat. Segur que si només fos una sola força política, i si poguessin ser tres, segurament això també seria. Quan hem sigut capaços nosaltres d'intentar aconseguir hi ha algun suport que feia que el punt tirés endavant, llavors sí que tota la resta de forces polítiques llavors treballaven per entre tots fer el millor punt, i això no ho negaré, i el millor cor possible entre tots. Però quan hi ha hagut moments que quan han vist que es podien tombar, han anat a tombar-ho sense cap raó, i això és així, i siguem així de clars. Tu has dit, no, a vegades heu pogut tirar coses endavant amb algun vot del PP, jo et dic, no és tan del tot cert com ho dius, però en tot cas sí que moltes vegades també han tombat punts amb el suport del PP o de l'oposició, i no han tingut cap mena de problema als altres partits en comptant aquest suport. Per tant, a vegades sembla que una força política serveix només per uns i no serveix pels altres. Bueno, vull dir, perquè mirem la vara de medir que sigui per tothom igual. La força de Molins de Rei és la seva gent i també les seves entitats de tot tipus, no només de l'àmbit cultural. També ho és l'àmbit, de la gent i de les entitats de l'àmbit econòmic. L'àmbit de cultura, de les entitats, que en veritat més que de cultura són juvenils, siguem clars també. Jo sempre accepto, només faltaria, i a més me n'alegro que facin reivindicacions, si no malament faria. El crítica principal amb el cas del Carnestoltes era una qüestió legal de no poder celebrar malauradament el Carnestoltes al poliesportiu, però té una normativa que treballarem perquè el proper any pugui existir, i llavors si volen podran organitzar-ho, i amb altres aspectes que reivindicaven estem treballant per millorar. També hi ha d'haver la cura per part de tothom i de totes les entitats a no deixar-se utilitzar políticament, i dels partits polítics no intentar utilitzar les entitats políticament. És amb l'entitat que ens hem reunit més de Molins de Rei, però amb una diferència espectacular. A més, fins i tot nosaltres els hem dit amb ells, creiem que com a govern som els que hem mirat d'ajudar-los més.
la regulació que hi ha a Molins de Rei actual urbanística és un desastre i s'ha de canviar. I això els hi hem dit. I el que no entenem és perquè no s'ha fet abans. Permetria fer un centre de culte un primer pis de qualsevol bloc de Molins, de qualsevol bloc de pisos de Molins de Rei. Això no volen ni la comunitat musulmana ni cap altra comunitat religiosa. El que nosaltres proposem aquí a Molins de Rei, que repeteixo, proposen totes les últimes aprovacions urbanístiques en aquest sentit, van amb la mateixa línia del de Molins que fan altres pobles, de moltes forces polítiques diverses, diu tres coses. Una és que no poden haver centres de culte a qualsevol lloc. Això és la primera que diu. Vale? I que preferentment siguin en edificis exclusius i si no que puguin ser en plantes baixes que tinguin entrada individual, però en tot cas si és aquest el cas que ha de tenir permís dels veïns, que això és el que deia la comunitat musulmana fa uns mesos. Ara sembla ser que ha canviat d'opinió, però en tot cas nosaltres creiem això, creiem que és així i abans ells estaven d'acord. I la tercera cosa, i també que sembla molt complexa o per ells absolutament difícil d'entendre, però en canvi per mi té una... i crec que és de sentit comú, és de cas que demanem que hi hagi de fer un pla especial abans de presentar-se la llicència. Dels que estan abusant s'ha disminuït, és així, tant dels que estan enganxant fora de lloc com dels que enganxen en els llocs que toca. També és veritat que les empreses, que això nosaltres hem perseguit bastant aquestes empreses de fora de Molins de Rei, que bueno, durant un temps també van matxacar, però també els que d'aquí Molins de Rei també abusaven. Bueno, d'alguna manera s'ha disminuït una mica, no sabem quan durarà, però també és de prendre accions una mica contundents si vols tenir una mica d'efecte. Bueno, no és la solució definitiva, ni molt menys. També hem posat molts més espais on poder posar cartells. Ja l'any de proves ha anat superbé i repeteixo, ja és com si no vull dir superat, però alhora també sí que és veritat que ens ha permès també aprendre, per tant estic convençut que els anys que vindran encara seran molt millors. I estem ja treballant en fer el possible per obrir encara molt més amb horaris i amb d'allò, sense gaire més cost, que això és el difícil.